Vale. Aquestes pomes s'han de pelar. No necessitaré que... Ai, no, mi primer, no? Estic menjant cafè. Estàs menjant cafè, sempre. Estàs bevent cafè. Estic menjant amb malitros. Perquè aquest és doblega. No. Per què passa això? Utilitzeu això com a pela patata. És que això és per tallar formatge. Ja. Soc holandesa, això és la meva pàtria. Jo! Saps com el cul dels plats es pot afilar? Sí, i de les tasses. Primera notícia, saps? Què? Ja, 5 minuts res de 2015, des de fa anys, que surten tan Que real. És la teva filla preferida, Carla. Nosaltres ens donen un pela de formatges per tallar les pomes. I clar, no, la Carla sap holandès. Mira, és holandès. Us l'apuntem aquesta, Sí, després dius que només es porten disgust. En sèrio teniu pela patates? Apreciaria un pela patates, però... No gravis aquesta abominació. En el bol aquest de merda. El món que vaig... Aquí tothom és inútil, mare meva. Però no plor, ni a mi m'agrada plorar. És que ets una psicòpata. A qui li agrada plorar per la seva? A ningú, és horrible. Però és apassionant, és... What the fuck, tio, que estic... O fer-les. No sé com quedarà això. Sí, quina puta merda de tècnica, no? Sí, vull dir, ara està encesa, és la meva pregunta. Sí, està gravant. Ah, ja està gravant. Sí. Vols dir? Aquí se'ns Per què veu no té perquè llumeta? recordo que sóc enana. Que se't L'altre veu. cop el meu mòbil estava aquí posat. Aquest és el Home, ferro, i tant també. que se't veu, vull dir, veus-la a la càmera. Ara, que no se'm caigui la càmera seria prioritat. Ostres, ara tenim precinto. Si et compres una merda de trípode d'aquests que es pot posar tot arreu. Sí, és una solució intel·ligent, però, saps, em coneixes? Això és més divertit. 4 huevos. 4? Sí. Quina quantitat de huevos? Ja. Ah, de què és? És una cotxe de tota la vida. De tota la vida. És del papa. Què? Què? Fa molt que no... Sí, no fa molt que no sento El notícies. Francisco? Sí. Què és? Jo crec que l'han confinat molt. Vull dir, està viejo. Imagina't ser el papa ara. Tothom dient-li, per què? Per què em coneixem això? tenemos Parla-li a Déu, senyor. Venga. La tia María que va vindre un dia y va a decir Cuidado con que no sé qué, que como la medicina no la ha arreglado, igual deberíamos preguntarle a Dios. Et sorprendria la quantitat de gent que no es medica perquè diu si em poso malalt, Déu em curarà. Oye, mira, selecció natural, escolta. Saps És què com no el entenc? prim. No entenc els ous blancs. No Són de t'entenc. gallines blanques. No t'entenc. Tal qual. Molt prima, Una aquest. cosa, he Són canviat... com molt petits. I amb tu i jo gravant-nos amb ous. Però vaya merda d'home és això. I si volem treure la càmera, no podem. No, no es pot. Em sap greu, no. No veureu el procés. Per variar. Hòstia, el Miqui! És setembre! Miqui. Miki? No. Tinc una tassa. Glu glu. Salmonella. Qui va dir que no em podia veure The Walking Dead en 35 dies? Jo. I a més vaig coixa, vull dir... Ara no, Què t'ha perquè... passat a la cama Que m'ha donat una rampa. Rampa de foc. Però I em fa molt mal, i cada cop em fa més mal, ara em fa mal aquí. No, però per això. Aquí em vaig tallar amb el fluorescent que se'm va trencar, vaig baixar les escombraries. És que ets tan tonta. Una cosa, estic sortint jo així tot el rato, vull dir... És la teva venda estarà en primer plano. Hem decidit que ets com malament. I no ens hem conegut.